Petita pausa i tornem de seguida. Les entitats del tercer sector europeus afronten els problemes derivats de l'exclusió de diverses maneres. Sabrem com ho fan a través dels corresponsals de TV3 i després uns moments d'inspiració i color amb la música i els balls de Bollywood. With gladness hide every trace of sadness, although a tear may be ever so near. Fa pocs dies, quan va sortir a la venda el DVD de la Marató, en un quiosc, una persona molt gran, ja major, un jubilat, pensionista, s'adreça al quiosquer amb aquella força i amb aquella trempera que té la gent gran, aquella fortalesa, i li diu: noi, dona'm un DVD, que amb això hi hem de contribuir tots, no? Això és la Marató, i això és la societat catalana. You just smile, you just smile, you just smile. Quina gràcia i quina habilitat, Rafael Amargo, en aquest espai tan petit com el d'una cabina telefònica, desplegar i compartir amb tots nosaltres el seu art. Gràcies a ell per participar, doncs, i ser solidari amb la Marató per la Pobresa. Tornem a ser aquí. Recordem que la xifra que recapti avui servirà per dur a terme els projectes que presenten les entitats del tercer sector, entitats que treballen des de fa anys per evitar l'exclusió social. Projectes que permetran, per exemple, formar adults obligats a reinventar-se, que nens que avui no poden fer els 3 àpats els facin, o, com ara veuran, que puguin gaudir, per exemple, d'una bona salut gràcies a professionals que destinen part del seu temps a les persones sense recursos. Gano 426 euros. Estoy en el paro, me cuesta mucho seguir adelante porque estoy compartiendo piso, tengo 2 hijos, tiene una enfermedad de la encía, entonces hacía que los dientes se cayeran. Y bueno, yo he ido a varios dentistas para que me lo metieran por algún hospital y me decían que sí, pero luego, claro, me decían que lo mío pues valía muchísimo dinero y para mí era muy complicado porque mis hijos, antes que mi boca, ¿no? Pues yo fui a un oculista, en la casa de él, a hacer unos lentes
¿Y qué me cobran? 250 euros. No podía. Si a mí me dan 300 para comer y dormir, ¿cómo voy a pagar unos lentes? Pues no podía. Eso era borroso. Ya, pero antes lo ha visto bien. Con los dos ojos sí. Como ahora yo estoy en el paro, he ido al asistente y la asistente me ha dicho, me dio para que yo me ponga aquí, porque el paro no alcanza para todo. No pago nada y me lo dan gratis. Les úniques persones que se'n van amb unes ulleres de franc són aquelles que ha seleccionat prèviament un assistent social. És a dir, un treballador social detecta la necessitat, perquè la persona diu que té un problema, que és que no s'hi veu per fer les activitats que siguin, i a més, l'assistent social certifica que efectivament amb els ingressos que aquesta persona té no és possible que es pugui comprar unes ulleres en una òptica convencional. La azul la puedo apartar, ¿no? Sí, la azul. Puse en contacto con la asistente social del ambulatorio, le llevé lo que cobro y la asistente social del ambulatorio me pidió la hora aquí. No tengo trabajo y lo que cobro es una mierda de pensión, muy poca. 400 euros. Yo empecé antes de la crisis a arreglarme la boca. Me cobraban 22.000 euros. Ya pagué la mitad de arriba, pero vino la crisis, vino el paro, vino todo y me quedé a medias. ¿Cuál es el motivo de consulta? Porque en el colegio la pizarra no la veo como borrosa. Que se me arrimaba mucho a la hora de hacer los deberes y de lejos no veía bien. Y mirarás la pantalla aquella. 426 euros, casa, alquiler, se les ve uno i se les desea. Molta gent, el motiu de consulta principal és que estan a l'atur, que s'han apuntat a fer un curs de formació per augmentar les seves possibilitats de trobar feina i que no s'hi veuen. Tratamos caries, tratamientos de prótesis, de quitar y poner. Sobre todo aliviar el dolor y darle una mejor calidad de vida funcional y estéticamente, que ahora es muy importante. Si no lo ves, si vas a un trabajo y la gente te ve así, lo primero que piensa que estás mal o que estás en las drogas, casi nadie te acepta. Yo he llevado currículums, he hecho entrevistas y la verdad que no me han cogido a ningún lado durante más de 2 años. No es cuestión de presumido, ¿me entiendes? No, es que lo veo, incluso yo mismo me veo mal, con que me imagino que los demás no me ven bien. Mal, psíquicamente mal. Porque no me puedo reír, me da vergüenza de reírme delante de la gente, me pongo la mano en la boca. Mal. ¿Y 8 es posible? Sí. Si en las gafas, dolor de cabeza, mareo. No podría haber, por ejemplo, en las barquetas de carne que manipulo, ver si hay un desperfecto o algo. Ella es la que trabaja y tengo 2 niños y tengo una hipoteca que no me alcanza para pagarla ya. Si yo tuviera que pagarme los lentes 150 euros, me quitan la mitad de la comida porque tengo que pagar una habitación para dormir. No hubiera podido ponérmelo. Yo creo que esta es una de las mejores iniciativas que pueden hacer, porque yo no me puedo gastar ahora mismo 2.000 euros en ponerme los dientes. Y gracias a la Seguridad Social y gracias a la atención de esta casa, pues tengo lentes. Y puedo leer, y puedo escribir, y puedo vivir. Si no, no podría. Soy un pensionista. Dues iniciatives professionals molt marcades pel compromís social i a més relacionades en l'àmbit de la salut. Ja hem vist, ells mateixos ho han dit, els protagonistes d'aquest reportatge, com ha estat d'importants per ells poder gaudir d'aquest servei d'aquests professionals. Per parlar-nos de projectes com aquests, hem convidat el Josep Maria Canyelles. És expert en responsabilitat de les empreses i de les organitzacions i a més ha desenvolupat la seva experiència professional tant en l'àmbit públic com en el privat. Bona tarda. Bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos. Què és això de nom tan lleig com la responsabilitat social corporativa o empresarial? Sí, sona molt dur, però en canvi és una cosa molt interessant i que cada vegada ens sentirem a parlar més. És una manera de dir que hi ha empreses que, encara que algú es pugui sorprendre, empreses que han decidit gestionar-se de manera diferent. Empreses que... Saps què passa? Que hi ha molt empresari i empresària que al llarg de la vida ens han ensenyat, en les escoles de negoci i en universitats, que per una empresa l'únic objectiu era maximitzar els beneficis.
I ara hi ha empreses que se n'adonen que no, que una empresa, evidentment, ha de guanyar diners, perquè si no s'enfonsarà, i a més és normal que l'empresa pugui guanyar molts diners, però que tu alhora pots crear valor econòmic i alhora crear valor social. I aquest és el repte que es planteja avui dia les empreses més avançades. Un model d'empresa que d'alguna manera es plantegi com fer les coses bé, i fer-les bé ja no només vol dir allò els 4 processos que fas, sinó anar una mica més enllà i pensar en interessos de la societat i del planeta. I això pensant en potser millorar la nostra imatge pública, la imatge pública de l'empresa que decideix tenir aquesta responsabilitat, algú li podria dir, bé, segur que alguna cosa hi guanyen a canvi, algun benefici econòmic obtenen. Això tampoc és així. Mira, això de la responsabilitat social té una certa complexitat, no? Abans ho dèiem, és difícil a vegades de poder-ho explicar, perquè a vegades s'acaben barrejant moltes coses. Pot haver-hi un component d'ètica, també pot haver-hi un component d'imatge, pot haver-hi una mica de tot. Però hi ha una diferència fonamental amb quan anys enrere parlàvem purament de filantropia, d'acció social, en què eren plantejaments com allò, bueno, en la meva empresa m'han anat bé les coses, m'he guanyat bé la vida, em puc permetre de donar uns diners a filantropia. Era un enfocament com al marge de l'empresa, no? Avui dia, quan parlem de responsabilitat, estem parlant no d'aquesta filantropia, sinó que estem parlant de com gestionar l'empresa d'una manera diferent i, per tant, de quins són els impactes que tu realment generes, com els pots millorar, com pots fins i tot atendre altres necessitats de la societat, però d'una manera que afecta el model d'empresa, a les teves relacions amb els teus grups d'interès, amb treballadors, amb clients, amb proveïdors, amb la societat, i, per tant, d'alguna manera, tu no només estàs fent un bé a la societat o al planeta, sinó que alhora, legítimament, també estàs millorant com a empresa. Com a mínim perquè estàs generant més confiança, i això és una cosa molt important per a les empreses. Deia abans que cada cop ens sentirem més a parlar. Quantes empreses, no sé si està quantificat, més o menys, a Catalunya està instal·lada aquesta pràctica? Sí, i de fet Catalunya és un dels llocs on realment podem estar-ne prou orgullosos. És difícil dir quantes perquè no estem parlant d'una norma, que dius, mira, aquesta ho té o no ho té, no? De fet, jo prefereixo, no m'agrada parlar d'empresa socialment responsable, perquè sembla que diguem, mira, aquesta és responsable i aquesta és irresponsable, no? Sembla que estiguem fent blancs i dolents, no? I de fet, és preferible introduir l'idea que hi ha empreses que estan gestionant la seva responsabilitat social. És a dir, és un procés de millora, i de millora contínua, perquè els temes van variant. Una empresa, doncs, fa 4 anys es podia plantejar com un repte de responsabilitat la integració de persones com pugui ser amb discapacitat o, per exemple, dones que havien tingut problemes de violència domèstica, i ara, a més de tot això d'aquí, resulta que tenim un repte immens com a societat, que és el de la pobresa, l'exclusió social, i clar, d'alguna manera les empreses, bueno, és un tema que potser dius, home, no està directament com un tema que hagi causat jo directament com a la meva empresa, però en canvi jo vull sentir-me que sóc part no només de l'economia, sinó de la societat, no? I per tant vull fer alguna cosa, sigui mirar de contractar persones amb alguna dificultat, sigui a vegades fins i tot elaborar un tipus de productes que pugui ser accessible per persones amb dificultat per accedir a aquests productes, és a dir, per exemple, pot haver-hi elements com eren els microcrèdits, és a dir, pot haver-hi elements que poden facilitar fins i tot que una empresa en el seu propi funcionament pugui proveir solucions des de la seva òptica, des d'allò que més sap, solucions que poden ser interessants pel moment actual. És l'equivalència quan es diu el ciutadà responsable amb la seva societat que hi col·labora més enllà, a més de pagar els impostos, traslladat al món de l'empresa. És una manera d'entendre... És una manera d'entendre que l'empresa no només és una organització jurídica, sinó que l'empresa és com si fos també una persona que té uns valors i que té unes actituds. I a la mesura que l'empresa és conscient que també té uns valors, comença a gestionar-los. Hi ha empreses que fan codis ètics, és a dir, una empresa potser avui dia et pot dir, mira, el meu codi ètic és aquest d'aquí, i en el meu codi ètic posa que jo no acceptaré de cap de les maneres pràctiques corruptes. Per tant, no cal ni que m'ho proposis. És a dir, això a més facilita que la gent que està en aquella empresa treballant-hi saben molt millor a què atindre's, en el sentit que saben perfectament que en aquesta empresa no hi ha cosa rara, sinó que aquests són els valors que com a empresa tenim i, per tant, fins i tot, si jo tinc un superior que no compleix, jo tinc una manera fins i tot per poder dir, ei, escolti, perdoni, com a empresa aquests són els nostres valors, no? Això seria fantàstic que totes les empreses ho fessin ja. Resoldríem... Estem parlant avui, estem veient molts casos, moltes persones que ho estan passant malament, que tenen moltíssimes dificultats, i jo m'imagino... Estic imaginant-me, en fi, és un dibuix utòpic, totes les empreses amb responsabilitat social corporativa. Mira, seria difícil... Jo a vegades dic, a vegades hi ha gent que em diu, home, però encara són poques. Home, si tu agafes el 100% de les empreses i mires quantes n'hi ha que tinguin pràctiques d'aquestes, home, et posaries pessimista. Però és que potser no és això que hem de mirar. Perquè, clar, tu en tot cas, com a màxim, et podries plantejar que el 100% de les empreses complissin amb la llei, que ja seria un repte, diguem-ne, fins i tot difícil, però quantes han de complir amb la responsabilitat social? Doncs mira, la realitat és que aquelles que estan ficades són aquelles empreses que d'alguna manera estan tractant d'excel·lir, de fer les coses bé, que fa anys que treballen amb qualitat, que han optat,
per ser empreses que guanyin diners d'una manera legítima. Potser estem parlant d'un 10 o d'un 15% de les empreses. Aquestes són les dades que anem tenint. Però Catalunya és un país avançat en aquest sentit, perquè no només hi ha grans empreses, sinó que tenim moltíssimes pimes que estan compromeses. Això mateix que hem vist ara fa un moment n'és un exemple. I a mi m'agradaria molt que quedés la imatge que no estem parlant només allò, mira, grans empreses que volen netejar la imatge, gestionar la reputació corporativa. No, aquí a Catalunya tenim moltíssima pime que està en aquesta línia. Ara mateix, el mes que ve, hi haurà 60 pimes catalanes que a través d'un programa internacional liderat aquí per les cambres de comerç i la Generalitat començaran aquest any, 60 pimes, a gestionar la seva responsabilitat social. Som un país líder en el tema de responsabilitat. Una molt bona notícia, anem escassos de titulars com aquest. Moltíssimes gràcies, Josep Maria Canyelles, sobre la responsabilitat social corporativa. Gràcies. Gràcies. No, espera. Una de cada 5 famílies catalanes no té llar o viu en un habitatge en males condicions. Que ningú es quedi fora de joc. Són moltíssimes les activitats que heu organitzat per tot el dia d'avui, perquè coincidin amb aquesta marató per la pobresa. Més de 600 al llarg dels últims dies i fins avui. I encara són moltes les que s'estan fent en aquests moments. Anem fins a la plaça Catalunya de Barcelona. Elisabet Carnisser. Ui, quina gentada. Quina s'ha muntat aquí? Doncs a la plaça de Catalunya d'aquí d'Esplugues del Llobregat, una gran pinya solidària. Aquesta és la idea de la colla castellera local, els Cargolins. Tenen aquesta idea que recull els valors de la Marató contra la Pobresa, aquests lligams forts, aquest bon coixí, aquesta cooperació, aquesta integració social que és el que cal a través de construccions humanes amb una bona base. Una base, amb aquest centenar de persones o més que s'estan aplegant aquí a la plaça ja preparades per fer la pinya d'una construcció d'un 4 de 6, com ens ha comentat el cap de colla, escollida per aquesta tarda tan simbòlica. Entre ells tenim el seu president dels Cargolins, Josep Maria Tarrés. Bona tarda. Bona tarda. Preparat? A qui s'ha adreçat aquesta crida de venir a donar pit, que és com es coneix aquest gest en llenguatge casteller? Els veïns, amics, entitats, vull dir, mira, crius petits, gent gran, joves, vull dir, està obert a tothom. I totes les aportacions de totes les mides han sigut ben rebudes. De totes les mides i aportacions econòmiques que aquests dies ja s'estan fent notar, sembla que la xifra fa goig. Sí, a base de hi ha molta moneda, portem uns 2.200 euros. Però a base d'això, de moltes donacions molt petites que han anat fet entitats durant tota la setmana a casa seva per portar-les avui aquí. I més aportacions d'aquests veïns, d'aquestes entitats, aquests casals d'avis que han vingut fins aquí per començar a enlairar aquest 4 de 6, aquest castell que, com veuen, ja està alçant amunt, toc de castell. Això vol dir que sembla ser que aquest intent és vàlid. Som-hi amunt, doncs, Cargolins, a veure si podem carregar aquest castell per la Marató contra la Pobresa, tots plegats. I la Zoe Martínez aquest any, xaneta que fa l'aleta, corona aquest 4 de 6 que ja comença a descarregar. I moltíssimes gràcies a tots els que heu vingut a fer pinya, que hi heu posat tot el vostre esforç i que ha quedat una bona pinya a Esplugues. I aquesta nit a Mataró us convidem a seguir fent pinya a la nit solidària de Privat. Ens hi veiem! 700 joves i monitors de la Fundació Pere Tarrés van protagonitzar a principis de mes una de les primeres activitats de sensibilització de la Marató per la Pobresa. D'ells és aquest mosaic de mans que van fer en una estada de cap de setmana a la Casa de Colònies de la Conreria. Una setmana més tard, els aficionats al tenis taula de la comarca de la Selva es van trobar en un campionat organitzat pel Club Tenis Sant Hilari. Tothom qui ho va voler va poder dipositar el seu donatiu en la Guardiola Solidària.
L'Escola de Música de la Institució Cultural del SIC, Virtèlia, va organitzar ahir un matí ple de solidaritat amb els concerts de la coral infantil, la coral jove i el cor d'adults, a més d'actuacions d'una big band i grups d'instruments de corda i de vent a l'auditori de la institució. Una de les maneres de col·laborar amb la Marató és el que ha fet la Fundació Factor Humà al Parc de la Ciutadella de Barcelona. Ha fet un acte en què s'ha debatut sobre la pobresa i l'exclusió social i ha acabat amb un enlairament simbòlic de globus. Hem començat amb una taula rodona que es deia Empreses Solidàries, Empreses en Futur, amb la qual hem reflexionat sobre la implicació i la preocupació que les empreses tenen en relació a la problemàtica que avui ens ocupa. Hem seguit amb una exposició i amb una demostració de que la col·laboració entre empresa i tercer sector és real, és una cosa que ja fa anys que està passant però que té moltíssimes possibilitats i avui el que estem és explicant-ho. I acabem amb un enlairament simbòlic de globus perquè durant els 15 dies previs a la Marató algunes de les organitzacions associades a la nostra fundació han venut als seus treballadors globus a €1 per recaptar una sèrie de diners per la Marató. Gràcies a la Laia Sanz, amb una campiona com ella, segur que no hi havia moment APM a la piscina. Ella ha volgut participar en aquesta marató i nosaltres li volem agrair. Hi ha uns altres campions que també participen a la marató. El Barça, d'aquí 55 minuts, d'aquí un quart aproximadament, farem la primera connexió amb el Palau Sant Jordi per veure ja com va d'ambient. Tinc entès que les graderies estaran gairebé plenes. Arran de la crisi, la pobresa ha augmentat en societats que fins ara estaven acostumats al benestar i a estàndards de vida alts. A Europa, les diferències entre persones riques i pobres cada vegada s'està fent més gran i és una situació que volem conèixer ara a través de la feina de 3 corresponsals, de 3 col·legues de TV3, dels corresponsals d'aquesta casa a París, a Londres i a Brussel·les. La pobresa a França afecta a més de 8 milions de persones. El 15% dels francesos viuen per sota del llindar nacional de pobresa. Això vol dir que viuen amb menys de 950 euros al mes. Això ha provocat l'explosió d'alguns indicadors. Per exemple, s'ha quasi doblat el nombre de persones que no tenen casa o la tenen en condicions insalubres. Les ajudes socials de l'Estat i les administracions locals s'han col·lapsat, mentre que fundacions com la de l'Abbé Pierre ha fet una crida a través de famosos, com l'exfutbolista Eric Cantona, per denunciar els 3,5 milions de persones mal allotjades o les 140.000 directament sense sostre. Aquest hivern de 2012 ha arribat la dada que més ha impactat els francesos. 24 persones han mort de fred als carrers de París. Gairebé la meitat dels nens que viuen en aquest barri del nord de Londres són pobres. Això vol dir que famílies de 4 membres amb 2 criatures viuen amb un pressupost diari, atenció, de tan sols
15 euros per persona o fins i tot menys. Això es coneix com a pobresa infantil i preocupa molt al Regne Unit perquè es transmet de pares a fills. Neixen aquí i tenen moltes dificultats per sortir d'aquests barris desfavorits. Es calcula que 1 de cada 3 nens britànics malviu en aquestes condicions. Les autoritats hi volen posar remei, però amb les retallades socials més nombroses des de la Segona Guerra Mundial ho tenen molt difícil. Curiosament, a poca distància d'aquí es troba la City, la capital financera d'Europa amb sous i bonus milionaris, la cara i la creu d'una ciutat en què les diferències són cada cop més grans. Si no es combinen les retallades pressupostàries amb polítiques de creixement que creïn llocs de treball, l'exèrcit de pobres, són uns 115 milions de persones, 1 de cada 4 europeus, es dispararà en persones provinents de les classes mitjanes. Aquest és l'avís de la Comissió Europea, que considera que les persones grans, els joves i els immigrants són els sectors més propensos en caure en la pobresa. Ara s'està negociant precisament els pressupostos de la Unió Europea. La Comissió proposa que un 20% dels fons socials europeus es destinin a lluitar contra aquesta xacra. Però països com la Gran Bretanya, Holanda i Suècia volen llibertat per destinar aquests diners a altres partides. Tot plegat fa que l'objectiu de l'any 2020, és a dir, reduir en 20 milions el nombre de pobres, un objectiu clar de la Unió Europea, sigui ara com ara gairebé una missió impossible. Deixem per un moment Catalunya i obrim la nostra mirada al món. Per parlar de cooperació internacional tenim amb nosaltres Francesc Mateu, que és metge, director d'Intermón Oxfam. Què tal? Bona tarda. Hola, molt bona tarda. És el president de la Federació Catalana d'ONGs. Li donem la benvinguda a la Marató per la Pobresa, que avui s'ocupa de la pobresa a Catalunya, però que també vol saber com es percep, si es percep diferent a la distància. Bé, es percep diferent, és a dir, que és evident que el veure-la a prop de casa copsa, però després d'haver viatjat, després d'haver vist realitats molt diverses, s'ha de reconèixer que, ho comentàvem fa una estona, vull dir, Espanya dintre del nivell de l'índex de desenvolupament humà té el lloc 23 de 187. És a dir, posats a tenir una crisi, probablement és el millor lloc del món per tenir-la, perquè aquestes crisis fora d'aquí no són tant un problema d'exclusió social, sinó és un problema de vida o mort, moltes vegades. De misèria directament i d'exclusió definitiva de bona part de la societat. Que això no és exactament el cas, però que comença sobretot a afectar fins i tot la imatge del país, jo m'hi trobo. A Washington hi ha gent que em mira diferent, perquè em veuen que visc o que vinc d'un país que s'està empobrint als ulls de tothom. Almenys això és el que diuen les notícies, no? Grècia, Espanya. Aquest és una idea molt interessant, perquè nosaltres, per una banda, en comptes de parlar de pobresa, ens agrada parlar de processos d'empobriment. I els processos d'empobriment van molt lligats... Fa 50 anys que estem lluitant contra la pobresa en aquests països i fa poc ens van dir, us esteu equivocant, perquè lluitar contra la pobresa s'hi lluita generant riquesa. Al moment que la riquesa no és infinita, t'has equivocat de paradigma. Diu, heu de seguir fent gairebé el mateix, però en comptes de lluitar contra la pobresa, lluiteu contra la desigualtat. Si estem en un món que tindria coses perquè tothom pogués viure dignament i no ho estem aconseguint, és perquè hi ha excessiva desigualtat. I lluitar contra la desigualtat resulta a vegades més senzill que lluitar contra la pobresa, perquè és bastant evident quan tu estàs fent alguna cosa a la que saps que està generant desigualtat o que hi ha altres que saps que allò no poden arribar-hi. Aquest és un moment molt delicat, fins i tot ideològicament, perquè sempre s'han dit no, és molt important que es creï riquesa, perquè si no es crea no es pot repartir. Molt bé, creem riquesa, però després assegurem-nos que el repartiment no és tan desigual com sembla que hi ha en alguns indicadors, no? Sí, no, el problema bàsic és el de la desigualtat, i no de desigualtat econòmica només. La desigualtat és de poder, de tinença. En el cas dels països del sud, la tinença de la terra és vital. La desigualtat és d'oportunitats. La desigualtat és de decisió política. O sigui, hi ha molta gent que no estem parlant només de que l'afecta la desigualtat econòmica, sinó que els processos d'empobriment van acompanyats no només de pobresa econòmica, sinó de desigualtat d'oportunitats, desigualtat de poder de decisió, desigualtat d'un pilot de coses. Ara, en el Fons Monetari Internacional, quan hi ha reunions, ja no ens parlen de països del tercer món, sinó de països emergents i fins i tot de països emergits. Això és un eufemisme o realment ja respon a la realitat? És a dir, el món ha fet un salt endavant en la creació i distribució de la riquesa?
El món ha estat fent un salt endavant fins fa 5 anys, és a dir, fins fa 5 anys que anàvem analitzant els diferents indicadors que ens donaven una idea de com estava anant, però no és la situació actual. És cert, hi ha uns països que són emergents, hi ha uns països on s'està generant riquesa. Brasil, Índia... Però hauríem de preguntar el mateix. S'està reduint la desigualtat. Per exemple, el cas de Brasil és un bon exemple perquè és un país on, a part de generar-se riquesa, està disminuint la desigualtat. Hi ha espai per recórrer. Però és d'un dels exemples realment positius de que les polítiques públiques han servit per reduir les desigualtats. I això és molt important. Però no passa a tot arreu. Per exemple, a Àfrica. Àfrica és potser la gran assignatura que tenim pendent, perquè són països que segueixen endarrere en els indicadors i on la dificultat d'oportunitats, la manca d'oportunitats, la manca d'abordar això directament fa que sigui molt difícil que se'n puguin sortir. Què podem aprendre d'aquestes societats que fa anys, gairebé des de l'inici de la fundació dels seus estats-nació, que viuen en la pobresa? Hi ha alguna lliçó que puguem aprendre i sobretot cap a on creus que estem anant a Europa, aquí en l'anomenat primer món o als països desenvolupats? Fa unes setmanes teníem una gent que venien de Sud-amèrica i ens vam trobar en una situació curiosa que és maco perquè sempre penses que pot passar, però no. I és que amb un grup de gent que estava de les nostres institucions els estaven explicant quines estratègies feien ells per abordar la crisi. Em va semblar realment interessant. O sigui, nosaltres parlem de crisi i ells no en parlen perquè hi hem viscut sempre. Per tant, tenen tota una sèrie d'estratègies per abordar-les. De la mateixa manera que nosaltres fa uns anys emigràvem, ha estat un temps venint aquí i ara tenim la major part dels joves, vaig sentir una estadística escandalosa de la gent que ha d'anar a trobar fora, el món ha deixat de ser un espai que el puguem marcar amb unes fronteres. És molt més ampli i hem de tenir la capacitat de veure'l àmpliament. I gent que porta anys i anys en una situació molt pitjor que la nostra té unes estratègies per abordar la crisi de les que tenim moltes coses per aprendre. I és molt interessant que aquesta gent a la que sempre diem que hem estat ajudant ara ens expliquin com abordar les crisis. Francesc Mateu, moltíssimes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos a la Marató per la Pobresa a Catalunya, a TV3, quan falten segons perquè sigui 1:15 de la tarda. Slumdog Millionaire era una de les pel·lícules de què abans ens parlava l'Àlex Gorina, on la pobresa més descarnada dels poblats de barraques de Bombai era la protagonista. Benvinguts a Qui vol ser milionari? Si respons malament, ho perdràs tot. आजा आजा जिंद शामी आने के तले, आजा जरी वाले नीले आसमाने के तले। जय हो जय हो। आजा आजा जिंद शामी आने के तले, आजा जरी वाले नीले आसमाने के तले। जय हो सच्ची मैंने जान गवाई है, नच नच कोयलों पे रात बिताई है। अखियों की नींद मैंने फूकों से उड़ा दी, गिन गिन तारे मैंने उंगली जलाई है। आजा आजा जिंदे शाम
Gràcies als artistes de Bollywood Diamonds que ens han acompanyat i que s'estan... No, ja podeu desfer, ja, perquè si no això serà una miqueta complicat. Anem a la Fira de Barcelona per veure com continua la qüestió de les trucades a la Marató. Allà hi ha l'Anna Boades. Anna, bona tarda. Molt bona tarda, què tal? Les coses van molt bé aquí, els telèfons no paren de treure fum, ja us aviso, bona senyal, i ja veieu que m'acompanyen molts voluntaris d'aquest segon torn, diguéssim, de trucades de telèfon, que estem rebent al 905 11 50 50, voluntaris que venen, cares conegudes del món de la cultura, de l'espectacle, de la televisió, també del món de l'esport i també representants d'entitats socials, com per exemple la persona que m'acompanya en aquests moments, la Teresa Crespo. Molt bona tarda, vine cap aquí, volem veure't bé. Bé, vostè és la presidenta de la Federació Catalana d'Entitats d'Acció Social, l'ECAS. En aquests últims mesos hem pogut veure que s'ha incrementat moltíssim el nombre d'usuaris que es posen en contacte amb vosaltres. De quina manera responeu? Quines mesures heu tirat endavant? Com vosaltres sabeu, és una situació crítica la que estem vivint i durant els últims mesos cada vegada s'ha incrementat més les demandes i les necessitats de la gent. Què fem? Doncs fem potser meravelles, diria jo, en el sentit de dir amb uns mateixos recursos com teníem, fem més coses, no? Fem més coses, què vol dir? Intentem optimitzar aquests recursos, organitzar-nos millor, treballar en xarxa, buscar voluntariat, crear noves maneres de treballar. Jo crec que una crisi com la que estem patint ens està ensenyant a que podem treballar millor i podem donar molt més del que fins ara fèiem, perquè la necessitat obliga, no?